Veus, el col·lectiu marroquí de Lleida s'ha concentrat aquest dissabte a la plaça Pairia per reclamar justícia i rebutjar la violència policial i el racisme arran de la brutal agressió que van patir dos joves magrebins per part de dos guàrdies urbans en un bar de Lleida. Aquestes són imatges de les ferides i de com va quedar la roba dels joves després del succés. I és que els nois tenen múltiples contusions al cos i ferides obertes al cap que s'han hagut de suturar. L'advocada de les víctimes considera que l'agent que apareix al vídeo va utilitzar una força totalment desproporcionada, fora de lloc i sense justificació, perquè el noi ja estava a terra sense oposar resistència. És per aquest motiu que ha presentat una denúncia contra l'agent que apareix a les imatges i contra un altre per delictes de lesions amb instrument perillós, contra la integritat moral i per tortures, ja que l'agressió podria tenir motivacions racistes. La Fiscalia i els Mossos d'Esquadra continuen investigant els fets i la Pairia ha obert un expedient informatiu a l'agent, però no el sancionarà fins que el jutge no resolgui el cas. Des de l'associació musulmana Batani no descarten presentar-se com a acusació popular en el cas, ja que consideren que l'actuació dels agents suposa un atac a la convivència. Aquesta no ha estat la primera polèmica al cos de la Guàrdia Urbana de Lleida. Recordem que a principis de l'any passat un menor de 16 anys va denunciar la Urbana per perseguir-lo i apallissar-lo per haver enganxat cartells a favor de la independència. Com ja és habitual, l'Ajuntament de Lleida ho va negar rotundament, acusant el jove de fer-se ell mateix les ferides mentre fugia dels agents. Un altre cas va passar a l'abril de 2012, quan un caporal i dos agents de la Guàrdia Urbana van ser acusats d'haver-se inventat una agressió i d'haver denunciat falsament els propietaris d'una benzinera ubicada a l'Avinguda de l'Exèrcit. Els urbans asseguraven que els responsables de la benzinera els van agredir primer, una versió que van desmentir les imatges de les càmeres de seguretat, on es veia com els agents van agredir les dues víctimes sense rebre cap atac anteriorment. Tot i així, els tres policies van quedar absolts. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat!